Hola, sóc la Judit, una de les llevadores de la Sir de Granollers. I he preparat aquest vídeo per donar-te eines pràctiques per poder viure l'embaràs i el postpart d'una manera més joiosa. L'embaràs i el postpart són moments emocionalment intensos i això fa que la dona ho pugui viure amb certa ansietat o amb confusió. Jo t'animo a que miris el vídeo i que puguis fer conscient totes aquestes emocions, plasmar-les en els teus escrits o compartir-les per tal de que no et provoquin angoixa, sinó que les visquis com una part més de l'embaràs i del postpart. 7 propostes per millorar la teva salut mental i emocional, tant en l'embaràs com en el postpart. La premissa és, si tu estàs bé, el nadó estarà bé. Cuidar-te és essencial en el transcurs de la teva vida i durant l'embaràs i el postpart encara ho és més perquè estàs acompanyant una vida que es nodreix de tu. Tothom et parla de la importància de menjar bé, de fer exercici físic, de no engreixar-te en excés, de tenir cura de la pell. Però, i les teves emocions? I la teva salut mental? Com la pots cuidar? Jo et proposo 7 coses. 1. Pregunta't cada dia com estàs, com et sents. Aquesta imatge de la maternitat feliç les 24 hores és falsa. Som persones i, com a tal, tenim dies millors i dies pitjors. A vegades sentim tristesa, a vegades ansietat, angoixa, alegria. Pregunta-li també a la teva parella. Com estàs? Com t'ha anat el dia? I estableix un hàbit de parlar una estona cada dia de com us sentiu. 2. Fes un diari. Un diari on parlis de l'evolució de l'embaràs, de tot allò que t'amoïna i et preocupa, de les coses divertides, les anècdotes. Dibuixa-hi, fes fotos, fes-te fotos de la panxa, posa-hi les ecos. Sigues creativa i que quedi un bon record per al teu fill quan sigui gran. 3. Respecta i cuida el teu son. Si no dormim bé, l'endemà no estem bé. Per tant, procura dormir un mínim de 7-8 hores durant la nit. Ves a dormir d'hora i lleva't d'hora si cal, però ves a dormir abans de les 12. Estira't i fes una migdiada després de dinar. No prenguis elements excitants. Si tens dificultat per agafar el son, pren una infusió de melissa a mitja tarda. 4. Limita les hores de televisió, mòbil i altres pantalles. Intenta no dormir amb el mòbil a la tauleta. Limita les hores de connexió a les xarxes socials, sobretot a partir de les 10 del vespre. Procura que les hores de menjar siguin lliures de pantalles. L'abús de les pantalles indueix a l'aïllament, la incomunicació i l'estrès emocional. 5. Medita. Practica les respiracions. Passeja pel bosc. Aquestes 3 pràctiques diàries o assídues aporten serenitat i calma, bàsiques per tenir una millor salut mental. 6. Sempre que puguis, fes activitats amb altra gent. Apunta't a un grup de mares i pares, al club de lectura, a natació per embarassades. Fes una trobada setmanal amb amigues i amics. Vés a concerts, festes tradicionals, al cine. Truca o vés a veure la família. Relaciona't amb gent sana en un ambient acollidor i agradable. 7. Estimula el treball mental i la creativitat. Cada dia dedica una estona a llegir. Fes cursos, forma't, inventa't, decora tu mateixa l'habitació del nadó. Però sobretot, sobretot, estima't. De totes maneres, si tot i així et sents desbordada, consulta-la amb la teva llevadora de la Sir. Estem al teu costat.